Bueno, doncs seguim. Benvinguts un altre cop. Ara per la tarda tenim ja dos ponències, ja ens queden sols. Llavors per la primera ponència tenim l'Albert Pantaleoni. L'Albert Pantaleoni treballa al laboratori Almirall, vale? En tota la part de trade, comercial, us explicarà ell, entrarà més detall, però també és soci de Fede Farma, no? Llavors sap les virtuts i també les coses que hem de millorar i que ens pegue canya. L'Albert el coneixem molt perquè és de Farmàcia Flagship, són unes farmàcies que gestionem conjuntament amb els titulars de l'oficina de farmàcia i per això gestionem la farmàcia conjuntament. Per tant, qui millor que ell que per explicar-vos totes aquestes parts de la parafarmàcia, gestió de la farmàcia, accions de sell-out, perquè té la visió de laboratori i té la visió de farmacèutic. Així que, Albert, com vulguis. I de cooperativista també. I de cooperativista de Fede, soci. Molt bé, doncs merci Mònica per convidar-me i equip de retail i vosaltres sobretot per estar aquí, que escolta, que esteu de vacances merescudes després de... que jo he fet farmàcia, que això... jo he estat a aquesta banda moltes vegades. Aleshores, bueno, com deia la Mònica, he estat al món hospitalari, en tema de diagnòstic. Quan es van començar a fer les primeres PCRs, fa molts anys, doncs ja... perquè abans es feia tot tècniques de l'ISA i aleshores vam començar amb la PCR i allò va ser com, i ara està de moda, no? Després he estat al món editorial i amb el tema de la revista El Farmacéutico, de manera que he pogut veure moltes coses, i al Mirall he estat amb el Club de la Farmàcia, per això us posaré exemples d'informació que podeu ampliar de la xerrada que anem a fer avui, que després de veure tot el programa la veritat és que us han tocat molts temes, de manera que jo la faré més pràctica i també per l'hora que és, no? Aleshores, què tinc que fer cap allà? M'ho passen ells? Coses del directo. No sé. Summer Camp. El puntero va, el que és el... Bueno, si no m'ho passeu vosaltres ja. Vale, pues una mica... jo he estat mirant la presentació que ha fet la Berta, la Judit, bueno, tot l'equip de retail, i aleshores em va molt bé perquè us vull posar un vídeo que serà una mica un resum de la feina conjunta entre el farmacèutic, que sóc jo, i l'equip de retail de Fede, que em va ajudar molt a posar ordre a les idees, perquè, aviam, una farmàcia té moltes referències, és com una ferreteria. Quan entreu a una ferreteria no us dona la sensació de, ostres, i ara per trobar això? Pues en realitat una farmàcia vindria a ser el mateix número de referències. Per sort, el que és medicament en recepta va a les calaixeres, o si és una farmàcia en robot, pues està en el robot, i el que veiem en el consumidor quan entra, el client quan entra, el pacient quan entra, veu el que és venda lliure, el que són la parafarmàcia, la dermocosmètica, les FPs, que estan darrere del mostrador, de manera que és molt important posar ordre, perquè és que si no, si ja ens costa a nosaltres ordenar les coses, imagina't un senyor que entra allà dintre, no? Una mica sentit comú. Vale, per això me'n van demanar que parlés de gestió de categories, encara que hi ha molta cosa que ja s'ha parlat. Vale, pues aquest sóc jo amb el meu equip fa 3 anys, que dius, ostres, val la pena ara posar-se amb la farmàcia, havent-hi Amazon, havent-hi tot el que hi ha? Dic, ostres, no sé, i la resposta jo crec que és molt divertit la farmàcia. Ja sé que esteu una mica fins aquí, he sentit alguna conversa de que és rotllo de carrera, però la veritat que, per sort, el que és la carrera i realment el que és el dia a dia d'una farmàcia no té res que veure, és superxulo, és poder estar en contacte amb el client i poder interaccionar moltíssim. Aleshores és molt interessant aquestes iniciatives com la del Summer Camp o la de Fede que farà després, que crearà una aula de farmàcia dintre la universitat per començar a pensar en temes de comunicació,
d'interacció amb el pacient, empatia. Doncs bueno, aquí fa 3 anys, estàvem molt il·lusionats i la veritat és que els resultats ens han acompanyat i també ens hem anat consolidant al barri, de manera que estem, bueno, penso que va ser una bona elecció, no? Aleshores, diràs, i ara qui ve aquí a explicar la seva vida? Dic, no, vinc a explicar les coses que has de fer abans de... Imagineu que quan acabeu heu d'obrir una farmàcia. Doncs abans de començar a fer coses és molt important saber categoritzar, saber quines marques vols tenir, quines són les líders de cada categoria, saber quines categories són les més rentables, perquè, clar, si comencem a posar unes categories que no xuten, al final de mes s'han de pagar els sous, s'han de pagar els rebuts, saber quines categories creixen, què està de moda, ser ràpid, per exemple, aquest any passat va sortir una categoria nova, que va ser la categoria Covid, no? Doncs, escolta, valia la pena, òbviament, tothom tenia identificada les mascaretes o els guants, però bueno, també es podia posar un col·lutori amb CPC, es podia posar una aigua de mar perquè el virus també entra pel nas, es podia posar tota una sèrie de productes i crear la categoria Covid, no? Per això, primer, ¿quién quiero ser, no? Aleshores, com era l'hora que era, dic, doncs vaig a posar un vídeo que dura 5-6 minuts, veieu la farmàcia i després ja baixarem més a fons el que és la gestió de categories. Doncs si voleu posar el vídeo... Hola, mira, me encontráis aquí en la farmacia Pantaleoni con Rosa y le estaba contando lo a gusto que me siento siempre en esta farmacia. ¿Cómo lo conseguís, Rosa? Pues mira, la verdad es que mucha gente nos lo dice, muchísima gente. Pues no lo sé, la verdad es que no lo sé. Yo creo que nosotros intentamos, pues esto, tener todo ordenado, tener un equilibrio. El equilibrio da paz. Yo creo que gracias. Es un cúmulo de todo y de la propia energía que transmite el equipo. La verdad es que la sensación es fantástica. Rosa no nos sabía explicar por qué la farmacia Pantaleoni tiene ese algo especial. Yo sí que lo sé. Han sabido conjugar muy bien una reforma moderna y actual con piezas clásicas de la antigua farmacia colocadas con mucho gusto en diferentes estancias de la misma. Ese es el secreto. En esta farmacia tenemos un ejemplo perfecto de cómo crear una sinergia con un laboratorio para dinamizar nuestra farmacia. Anunciamos nuestro evento en el exterior. Posicionamos el expositor de producto en una zona premium de la farmacia. Utilizamos un lineal destacado para ubicar el producto o en más de una zona de la farmacia si esta nos lo permite. Y si disponemos del espacio para poder ofrecer un taller de experiencia con el cliente, mejor que mejor. De esa forma, nuestro cliente vivirá toda una experiencia. Otro ejemplo de creación de sinergia con el laboratorio, en este caso para fidelizar a nuestro cliente, lo tenemos aquí. Puede ser bien a través de sumar dinero en su tarjeta de fidelización o con un regalo o una experiencia que reciba por compra. Eso sí, hay que saber hacerlo bien desde el punto de vista visual para que sea atractivo pero sin ser estridente. En este caso lo han logrado. Lo primero que suelen hacer los clientes al entrar en la farmacia es buscar el mostrador. La podían haber situado aquí o ahí en la zona de la ventana, pero lo que más me gusta de esta farmacia es que han sabido aprovechar y poner el mostrador al final de la misma para que el cliente tenga que hacer todo el recorrido visual hasta llegar al mostrador. En el máster visual de hoy hemos podido ver lo importante que es crear una atmósfera adecuada en nuestra farmacia.
En este caso lo han conseguido mezclando tradición y modernidad. También hemos visto lo importante que es que nuestros clientes pasen el mayor tiempo posible en nuestra zona de ventas. Aquí lo han logrado colocando los mostradores en la zona más alejada de la puerta. Por último, crear sinergias adecuadas con los laboratorios para dinamizar nuestra farmacia o fidelizar a nuestros clientes es una herramienta estratégica, así que os invito a que lo apliquéis en vuestras farmacias. Normalmente me veis llegando a la farmacia, pero hoy se ha hecho tan tarde que me veis de salida. Es algo que me viene muy bien porque nunca hemos hablado de la imagen visual de las farmacias por la noche. Tenemos que conseguir que se vea nuestra marca. En este caso lo consiguen. ¿Qué es lo que me falta? Un plus más de luminosidad para que nuestros escaparates y toda la fachada se distinga. Esa es la asignatura que tiene pendiente esta farmacia. Con el resto nos vemos en el próximo máster visual. Bueno, aquí han sortit molts punts que han estat aquí comentant les companyes, no? La Berta, la Judit, la importància del recorregut. Si us heu fixat, a tots els lineals estaven els preus. Una altra cosa clau, diràs, hòstia, ¿este qué me va a decir? Bueno, pues si aneu a moltes farmàcies no estan els preus dels productes de venda lliure. Les promocions. Jo sóc el primer que dic, ostres, no sé si estic convertint la meva farmàcia en un supermercat amb tanta promoció. Pues vaig fer un estudi en el barri i em van dir que coses de millora, que feia poques promocions. O sigui, que una cosa és el que pensem nosaltres i una altra cosa és el que opini el barri. Per això, si podeu fer una enquesta als clients també és molt interessant. Però és parlar amb ells i també el que és molt divertit és posar-se en un lloc que sembli que estàs fent alguna cosa i mirar com es comparteix, com es comporta el consumidor, no? Per veure quin recorregut fa, en què es fixa, en què es distreu, saps? Perquè és molt interessant. També aquí hi ha un altre punt que interessa anar canviant sobretot les gòndoles, els productes. Cada mes amb l'equip de retail de Fede anem fent diferents campanyes i canviant coses dels punts calents, de les gòndoles, òbviament a l'aparador. Per què? Perquè si no s'acaba convertint en invisible, no? Bueno, el cas és estar distret, o sigui, una farmàcia fas molta gimnàsia, no? Molt bé. Aleshores, què és la gestió de categories? Ja sé que us han fet una definició oficial, però jo sóc molt visual i per mi la gestió de categories és que jo vagi a l'IKEA pensant que vull canviar una cosa de la meva habitació i em trobi amb tot això. I dius, ostres, pues realment un mirall podria ser interessant també, no?, per la meva habitació. Ostres, o aquesta llum que, clar, la que tinc per llegir al llit no em va bé i pam. Què passa? Que anem per una cosa i sortim amb més coses. Per què? Perquè et sents que estàs en posició i et dones compte de realment les necessitats que tens, no? Uns altres experts en gestió de categories és el Decathlon, no? O sigui, els francesos ja fa molts anys que van inventar la gestió de categories, no? Perquè ells sempre han tingut el retail molt avançat, no? Clar, quan vas a una botiga de Decathlon, pues de seguida vas al teu esport i un cop allà ja et trobes tot un mundillo, no? Però és que a sobre, els tios, això ho van fer a l'estiu i diu, bueno, això és una botiga, ho he tret per aquesta presentació, era una botiga de Galícia. Pues van muntar aquí una piscina, no sé si es veu, però aquí una piscina i amb tot el tema d'esports estius, pues, els caiacs i tal, i en aquesta piscina van agafar els clubs de caiac, els clubs de natació, i cada dia hi havia una activitat. De manera que ja no era parlar de producte, que òbviament el producte està i aquí estàs posat, no? Amb el preu també, molt important, però ja estaves tu ja visualitzant la teva caiac, el teu moment, el teu estiu, ja no estaves comprant un producte, estaves comprant una sensació, d'acord? Doncs una mica és el que hem de buscar evolucionar, passar del producte
a la sensació. I aquests, fent aquest show, pues, ho han aconseguit. O sigui que moltes coses que veieu no són casualitat. Hi ha darrere molta gent que està pensant, no? Aleshores jo dic, bueno, i quan vaig a algun curs d'aquests em diuen, hòstia, aquest que parla, hòstia, quines bones idees, sí, però a la farmàcia no ho puc fer. Bueno, pues jo us vull explicar algunes cosetes que hem fet, algunes campanyes que hem fet, que realment, òbviament no muntem una piscina, però que podem parlar d'històries, no? Aleshores, aquesta campanya jo estic molt orgullós, vaig estar jo darrere d'aquesta, que es diu Prepara tus vacaciones. Bueno, què passa? Que ara al juliol tothom estem pensant on marxar, no? Aleshores, bueno, pues, aquí l'any passat vam tenir que treure segons quines etiquetes, teníem que si Brasil, que si no sé què, vam dir, ostres, aquest any posem Madrid, Marbella, Costa Brava, perquè ja sabem el que va passar, no? Però a part d'això, bueno, pues, quan tu te'n vas de vacances necessites una sèrie de productes de botiquín perquè no se t'espaïn les vacances. Què passa? Que hi ha moltes farmàcies que als clients se li comencen a marxar i té una davallada de vendes, però si tu t'adalantes, aquesta campanya anava amb uns consells de viatge, anava tot sempre amb una part d'atenció farmacèutica, doncs bueno, era una manera de vendre pocs productes a poder ampliar el tiquet mig d'aquella campanya, no? Per què? Perquè bueno, tu dius, ostres, doncs sí, una biodramina. Dic, bueno, una biodramina està bé, però potser en un moment donat, on vas de viatge? Ui, aquí pues, un antial·lèrgic també és important que portis, o un cicatritzant, o un tema per la diarrea. Clar, són coses que la gent no hi pensa i que nosaltres, per això estem 5 anys fent carrera, no? Per poder-los assessorar. I si hi ha algú que ens ajuda a ajuntar-ho tot, doncs millor. Pues amb aquesta campanya, que era més pensada a medicaments sense recepta, pues també es venien més fotoprotectors o repel·lents d'insectes, perquè al final feies una mica el pack, no? Els productes de primera necessitat. No és la piscina de Caldón, però ja és algo. Perfecte. Pues per crear una categoria, aquí hi ha molta feina del laboratori, de la farmàcia i aquí tenim el triangle màgic, no? Bueno, la farmàcia com connecta amb el consumidor, amb el client, amb el pacient? Bueno, a través de la gestió de les categories, ordenant allò que veiem a l'IKEA, pues, ordenant espais perquè així puguem entrar en interacció amb el pacient i dintre d'aquesta gestió de categories ha d'estar inclòs el consejo, un bon surtido, ja sé que ho he estat parlant de marca de recomendació, marca líder, altra marca, bueno, pues, tenir un surtido molt equilibrat amb els preus i sobretot amb les promocions, ja ho veiem en el vídeo que us he posat, no? Per una altra banda, clar, els laboratoris fan les seves accions de promoció a consumidor, bé sigui a la tele, abans les inversions més importants era a la tele, que sapigueu que per primera vegada internet ja es fa més inversió en redes socials que en televisió, és una dada del mes passat, que ja la inversió en redes socials ja és més gran, de manera que, ho heu estat parlant també aquest matí, el consumidor abans de venir a la farmàcia ja té una idea preconcebuda. També un altre problema, veu els preus perquè hi ha les webs aquestes que rebenten preus i que això és un hàndicap, que per això també juguem amb la targeta de fidelitat i amb les promocions per poder competir amb aquest canal, no? Però sí que és veritat que hi ha molta informació que té el client a través del màrqueting que hi ha i aleshores per mi aquesta és molt important que el laboratori o bé el majorista li pugui explicar a la farmàcia, formar sobretot el personal i fer campanyes, no? Perquè per dinamitzar una farmàcia ha d'haver-hi moltes campanyes, no? Aleshores, saber fer tot aquest triangle és la manera que aquest senyor li puguis comunicar bé, d'acord? Per això també és important saber quan un producte va a la tele, o sigui, quan tracteu amb els proveïdors, que us diguin, però a veure, en què temporada va la televisió? Per què? Perquè
realment la televisió o la inversió de publicitat en redes socials és molt important que el producte estigui exposat. Vale? Encara que sigui un producte que tu recomanaries un altre, l'has de tenir exposat. Després, quan et demanen aquell, i si tu estàs ben format i saps argumentar, pues ja li oferiràs el que tu et sents més còmode, no? Però que és molt important l'exposició. Per això tenir tota aquesta informació junta és important, no? Bueno, i per això he posat la cooperativa. Jo, òbviament, fem les campanyes de laboratori, però també a través de l'equip de retail pues, anem fent històries aprofitant el Dia Mundial, aprofitant moments durant l'any, no? Vale. Aquesta no sé si es veu més, però era una de les coses que us deia, que és molt important saber quines categories són les més importants, no? Perquè, per exemple, les FPs, teniu clar el que és una FP? Perquè que potser ja és un concepte que en teoria ara es diu medicamento sin receta. FP són les sigles d'especialitat farmacèutica publicitària. Són les famoses de la pantalla blava dels anuncis, no? Este anuncio es de un medicamento, consulte con su farmacéutico. Bueno, això està molt bé, parla de nosaltres, no? I sense tenir que pagar, no? Bueno, doncs les FPs, que moltes d'aquestes marques havien estat finançades o per lo que sigui, les tenim a la calaixera. Quan és molt important tenir-les exposades darrere del mostrador perquè realment és el que dona més rentabilitat a la farmàcia, no? Si juntem tota la rentabilitat, pues el 31,7% és de les FPs i en canvi ocupa molt poc espai en línia, només un 9,4% de la farmàcia, no? En el cas d'aquesta farmàcia de Mataró, que si un dia aneu a Mataró, a la farmàcia Coideform, és espectacular, és molt interessant. Pues el Jordi va fer aquest estudi i diu, ostres, pues a sobre és una categoria molt rentable, però per metre quadrat de lineal encara és més rentable, no? Aleshores, jo després d'aquesta xerrada, quan entreu en alguna farmàcia i aneu davant del mostrador, que el 65% de la gent va al mostrador directament, i què veieu darrere? Veieu medicaments sense recepta? Igual veieu algun xarop, però no estan ben categoritzades les farmàcies, sobretot a la part de FPs, no? La categoria dolor és molt important, la categoria digestiu és superimportant, la categoria al·lèrgia, la de refredat, bueno, doncs totes aquestes categories de símptomes menors que precisament és on el farmacèutic pot donar més pes, doncs les tenim una mica amagades o una mica barrejades i a vegades posem, això tinc d'aquest laboratori que em va sobrar, doncs lo pongo aquí detrás, perfecte. Però jo us volia transmetre això, no? Que és important treballar bé les FPs, després tenim la fitoteràpia com una categoria que dona molta rentabilitat, la dermo, a tothom ens agrada molt la dermo, però què passa? Que a vegades tenim un espai de dermo excessivament gran a la farmàcia, ojo, està bé que tinguis un espai, però que aquí diu un equilibri amb les altres categories que són importants, no? Bueno, aquí les teniu totes, i per aquí l'altre dia em van preguntar, hòstia, la salut sexual sí que dona diners, no? Clar, aquesta farmàcia és de 24 hores. Què passa? Que hi ha moments que hi ha picos de demanda, no? I clar, si treballa tot l'any, és normal que tingui una alta rentabilitat amb això. Hi ha altres farmàcies que diuen, ui, el deporte, això és la gran d'allò. Doncs jo sóc esportista i m'encantaria tenir una categoria d'esport, però no és gens fàcil, no? Que hi ha categories que dius, ostres, jo em sento molt còmode, però ojo que no totes les categories dan la rentabilitat que vulguis, no? Vale. Bueno, aquesta taula tan complicada me la va fer Fede amb les seves eines que té, no? És dit d'una altra manera, no? Els productes que tenen més rotació, no? I sobretot l'estoc i l'estoc que has de tenir, el marge, bueno, és important perquè això és un altre concepte que és molt interessant i que quan acabeu i aneu a fer pràctiques a les farmàcies, el primer que us diran, controlar l'estoc. Això, bueno, todos lo hemos hecho y todos hemos de pasar por ese momento emocionante de anar a controlar l'estoc. Però al final hi ha moltes tècniques, no? Per exemple, l'altre dia amb l'equip de retail dèiem, doncs anem a fer-ho al revés, anem a mirar
que tinguem els productes que més roten. Perquè a vegades sabeu que fallem ventes en una farmàcia. No ho tinc. I com és que no ho tinc si és un producte que es ven cada 15 dies? Pues per lo que sigui no es va entrar bé i va quedar a l'estoc a -1 i perds una venda, però ja no és la pèrdua de venda, és la pèrdua d'imatge, no? Pues, per animar l'equip van començar a dir, bueno, pues cadascú farà cada dia 5 marques, aviam si està l'estoc correcte, no? L'estoc mínim i l'estoc màxim que ha d'haver-hi, perquè l'estoc màxim també és important, perquè si tu vols tenir visibilitat i resulta que l'estoc està baixíssim, poca visibilitat tindràs, no?, d'aquesta marca. Aleshores, per sort, la tecnologia ha evolucionat molt i la tecnologia, els programes informàtics de gestió de la farmàcia són meravellosos en aquest sentit. Però que al final, ojo, amb aquestes promocions que us veu un laboratori, no, un 50% de margen, vale, està molt bé, ostres, que bé, no? Però clar, quina rotació té? Perquè clar, un beneficio és igual a margen per rotació. Està molt bé el 50, però si després la rotació és 1 o inferior a 1, ja sabem quin benefici dona, no? I després et caduca i te'l menges, d'acord? Per això la gestió de categories no és només lo bonito que és tenerlo puesto, sinó que detrás hagi molta gimnàsia d'anar mirant estocs, els preus i sobretot formar-se i formar-se, d'acord? Aleshores, com us deia, la categoria dolor és molt important, digestiu, tal. Si juntem aquestes 4 categories, venen a facturar igual que la dermo i en canvi ocupen molt poc espai a la farmàcia. Aleshores, són categories que pugen perquè hi ha molta innovació, vale? Per exemple, en digestiu, tota la part de probiòtics, que fa uns anys ni existien, ara tira moltíssim, no? En dolor, si ho treballes bé, també, perquè també, bueno, jo deixo l'exemple de dolor perquè ho veurem. Al·lèrgia també és una categoria que també la pots juntar amb salut ocular, que és una altra de les categories que està creixent moltíssim, salut ocular, és impressionant i tot per culpa dels mòbils i la contaminació, no? Però els mòbils ressequen moltíssim els ulls, no? Aleshores són categories que és bo tenir-les identificades perquè van creixent, no? Perfecte, doncs ens centrarem en dolor perquè així us portareu un exemple de dolor. I per què el dolor creix? Bueno, perquè aquí hi ha moltes dades, no? És durant tot l'any, hi ha molta gent gran que té artrosis i la piràmide de població, els baby boomers que deien per allà, aquí 10 anys estaran ja tots jubilats, bueno, aquí també estaré jo, i clar, són molta gent i encara hi haurà més gent gran, no? També s'ha posat de moda les carreres, cada cap de setmana hi ha més de 70 carreres, bueno, tothom vol fer esport ara, i amb això de la pandèmia encara més. Bueno, el dolor d'esquena és la segona dolència en incidència a la població, el que dèiem, la població està envellida i més que estarà, de veure que aquí hi ha molta teca, no? Vale, pues per crear la categoria, el primer que hem de fer és posar les marques líders. Per què? Perquè al final el que ve a buscar un gelocatil, per exemple, que seria aquest, ho veu darrere el mostrador i em diu, no, pues a part d'això que venia a buscar, dona'm un gelocatil, no? I clar, ara treballarem el que podem fer en el mostrador. Si li donem i ja està, aquí s'ha acabat tot. Si li preguntem per què l'està prenent o una sèrie de preguntes, doncs potser es pot complementar amb un AINE tòpic o amb una vitamina B o diferents opcions, no? O una manta elèctrica, no? O sigui, posar tot molt ordenadet, ja sé que heu estat treballant com es col·loquen els productes, o sigui que no m'estendré, però això ho diuen els estudis, no? El 60% de les decisions de la marca se realitza en l'establiment, no? Bueno, doncs és molt important tenir-ho ordenadet perquè és que ho veureu, i quan feu alguna prova d'ordenar un tema i de sobte quan veus que la gent s'aproxima i s'ho comença a mirar, dius, ostres, per mi és molt emocionant veure que tota aquesta gimnàsia que fem funciona, no? I t'has de parar a mirar-ho, no?
i el que deia, que el 65% de la gent va directament al mostrador, o sigui que a vegades també ens estem volcant amb la sala de venda i resulta que tothom se'n va a davant del mostrador. Per això, jo com a titular al principi deia, ostres, les cues, em posava molt nerviós, però després veig que les cues són interessants, perquè, escolta, tenen temps de veure la sala de ventes, i ara amb el Covid, com ha d'haver de distància, pues, es paren més allà i tenen més visió, i crec que al final hem de saber interaccionar. I el que sí que és superinteressant és que la gent surti al mostrador, perquè clar, si ens posem aquí amagats, no? Clar, estàs dient, vine, no... En canvi, si tu surts a què tal, què qual i tal, pues és molt més fàcil d'interactuar amb la gent, no? Vale, pues ara us diré la fórmula, una fórmula que és l'única que us demano. Bueno, he donat una abans, la de beneficio igual a margen por rotación, que aquesta és interessant, però qualsevol història que feu de campanya i tal, sempre heu de pensar que perquè hi hagi ventes d'una categoria hi han 3 variables molt importants. Una és el tràfic, però no el tràfic de cotxes que hi ha al carrer, sinó el número de persones que entren a la farmàcia. ¿Vale? Si tràfic igual a 0 ja podem fer el que vulguis, que les ventes seran igual a 0. La conversió és aconseguir que una persona que entri acabi comprant, ¿vale? I el tiquet mig és el promig dels productes que han comprat, no? Si tu saps fer una bona gestió de categories, automàticament el tiquet mig et puja. Això és molt interessant perquè la tecnologia i les eines que ens aporta FEDE o la cooperativa que treballeu et poden donar aquesta informació i de manera que ja no és... A mi em sembla que anem bé, no. Anem a mirar com estem anant. O sigui que les mates a farmàcia serveixen per alguna cosa, també per poder fer tots aquests càlculs, no? Vale, pues us vaig explicar dintre la categoria de dolor què podem fer per augmentar el tràfico, després la conversió i després el tiquet mig, d'acord? Tràfico, pues fer una campanya, per exemple, que aquesta porta està molt carregada de coses, però aquí hi ha un vinil que diu aquesta persona que no arriba aquí, que fa així, que li fa mal, pues, pregúnteme, a l'octubre és el Dia Mundial del Dolor, pues, pregúnteme sobre el mal d'esquena. Hem vist que és una de les patologies amb més incidència, no? O aquesta farmàcia que aquí dalt s'ha posat Setmana del Dolor, etc., no? O sigui, que és molt important la comunicació des de l'exterior i els escaparates, també treballar-los a tope. Això seria a nivell de punt de venda, però sabem que a les redes socials tenim els nostres clients i seguidors i veïns que ens segueixen. És molt important que el que fem a la farmàcia també estigui explicat a la red social. Aquí l'avantatge que teniu és que els proveïdors us poden donar molt contingut, tant a nivell explicatiu com a nivell d'imatges, perquè sabem que a les redes socials cada vegada la gent li interessa més la imatge, que ja cada vegada llegim menys, no? O sigui que és molt important que sigui molt concret. Òbviament, si hi ha contingut, perfecte, però la gent es queda més amb la imatge. Si sabem que el 17 d'octubre és el Dia Mundial contra el Dolor, començar a posar-ho en el Facebook que tinguis, en el WhatsApp, amb Instagram, la red que treballeu, no? Vale. Aleshores, si el laboratori us dona consells, és molt interessant, blocs de consells pels pacients, també és interessant, no? I en aquest cas, per què l'he posat com a tràfico? Diu, ¿esto es tráfico? No, un consejo seria també per aconseguir conversió i tiquet mig. Però en aquest cas també serveix per tràfico, perquè això és l'escala de dolor, no? Això en vermell és quan estàs molt fotut, és l'escala EVA, no? Que estàs destrossat, i a mesura que vas d'aquí cap aquí és que no estàs tan malament, no? Aleshores, aquest bloc de consells, el que hem fet és dime com estàs ara, com tots estem en vermell, però dius, yo ahora te voy a ofrecer esto y esto,
pero ven la semana que viene y lo miramos. Seguimiento. Què costa dir a la gent tinguis aquest consell o aquest bloc de consell o tinguis una proposta que l'hagis fet en el mostrador, dir-li, escolta, ja em diràs com ha anat, no? És demostrar interès, no? I a més és més divertit, no? Has d'estar allà tot el dia, pues poder interaccionar i dir, dime cómo te ha ido, pues està molt bé, no? A mi almenys m'agrada, no? I aleshores es guarden el paperet i diuen, pues mira, aquesta setmana ja estic per aquí, bueno, anem millorant, vale, pam. Bueno, pues crea una mica aquesta interacció i al final la farmàcia que sap utilitzar aquests recursos es diferencia de les altres, perquè clar, són 22.000 farmàcies i sobretot en les grans ciutats hi ha una al costat de l'altra, no? Aleshores, quan més serveis donguis, millor, no? Vale, lo de tràfic s'ha entès, no? Com generar tràfic presencial, a la farmàcia a través dels separadors, etc., a les redes socials i dintre la farmàcia, no? Em dient, oye, dime cómo te ha ido y quedamos, no? O en la pell, pues si tens un aparell de pell, di, oye, aquí un mes vemos qué tal está funcionando esto que te he recomendado, ¿vale? I si tens un aparell de colesterol i és una persona que ha començat amb un tractament natural, de arròs rojo, tal, pues dir, escolta, pues anem a mirar com, bueno, el cas és crear que tornin a venir i quan abans millor, no? Pues anem a veure com aconseguir augmentar la conversió. Bueno, què passa? Que amb el tema del dolor, no em demanen aquests productes, només, i això no ho dic jo, és un estudi que s'ha fet, el 23 de les persones et dirà que té mal d'esquena. L'altre, 77, seria? Sí, 77% et demanarà el producte, agafarà i paixo bé, no? Saps? Per exemple, per no dir marques comercials, de desquetoprofeno, aquesta molècula que no sé qui li va posar el nom però es va quedar tranquil, d'aquests, mirant, es venen més de, ja no parlo de paracetamols, aquest que és molt pel dolor específic, més de 2 milions d'unitats a l'any, més de 2 milions. Clar, si tu els vas donant, dispensant i no preguntes per què l'estàs prenent, segurament molts d'aquests que ja van amb un producte més concret són els que tenen mal d'esquena. Aleshores, preguntar per això és la importància per aconseguir conversió, no? Òbviament, tampoc passar-nos a preguntes, 2, 3, màxim 4 preguntes, perquè al final, escolti, que jo ja vaig al metge, no? Però preguntar per què ho estàs prenent, des de quan ho estàs prenent i si ha millorat o no, doncs no costa res, no? I més sapiguent que hi ha productes alternatius que poden ajudar a fer l'efecte més ràpid, d'acord? Per exemple, a Anglaterra, si aneu a Anglaterra, podreu veure una farmàcia amb paraigües i dir, mira, que malament que estan, no? Però aneu a demanar un medicament, ostres, foten una atenció farmacèutica genial. La veritat que és que són farmàcies que s'ho prenen molt en sèrio i si qualsevol medicament et pregunten, és per a ti, és la primera vegada, inclús pels crònics, que els hi paguen perquè al principi del tractament d'un polimedicat té que venir el primer dia, la primera setmana, el primer mes i després cada 2 mesos a fer un seguiment de compliment terapèutic, perquè sabeu que el compliment terapèutic o la falta d'adherència és un altre dels grans problemes, no? Bueno, pues que a nosaltres potser ens falta donar aquest pas de ser més insistents en preguntar i saber quin és el problema, no? Vale, per això, per poder preguntar i saber assessorar, això no es veu massa bé, aquí hi ha un protocol d'aquests de decisió, que sempre va bé, no? Diu, ostres, i si no es deriva al metge, moltes vegades, si sabem que això no acaba de funcionar, es deriva al metge, no? En el campus Fedefarma hi ha quantitat d'exemples reals. El bo que té l'equip de retail és que estan trepitjant farmàcies, no? I aleshores, en lloc de fer una classe magistral d'estes que després dius, bueno, jo ara com ho l'aplico, baixen exemples reals. I per mi això és important, no? I bueno,
aquesta escala de dolor, doncs hi ha farmàcies que són unes catxondes i s'ho personalitzen, i us he volgut posar aquest, no?, de més, de res, de content, bueno, s'ha tallat però que arribava al super rojo, no? Pues de posar aquesta escala de dolor, tu surts del mostrador, comences a interactuar i, ostres, automàticament el pacient es relaxa, t'explica el seu problema, i moltes vegades el consell que li donguis dirà, pues gràcies, però jo vengo por esto. I diràs, bueno, jo he fet la meva feina, però és que moltes vegades, al cap d'un temps, torna a venir i dic, escolta, que heu parlat amb el metge i allò que em vas dir val la pena, no? D'acord? Vale, pues això són campanyes que hem fet, això és un equip d'una farmàcia de Madrid que, bueno, que a mi m'agrada molt aquesta samarreta perquè just darrere, quan et giraves, deia, ¿te duele la espalda? No? I com precisament ens girem molt així, no? Ui, no, pensava que havien les cubetes, no. Perfecte, aquí no hi ha cubetes de Fede perquè és a Madrid, no. Mònica, no em miris així, eh? Hombre, és que avui té un dia fatal. Bueno, aleshores, ticket mig, s'ha entès, no, la conversió? Vale, pues el ticket mig viene a ser más de lo mismo, és per poder oferir dos productes, el primer que hem de fer és tenir-los a prop. Perquè clar, si tu li recomanes alguna cosa, però comences, jo ara no ho tinc, no sé què, no sé quant, a l'altre ja li entra la pressa i diu, bueno, ja vendré otro dia, no? En canvi, el fet de poder agafar el producte, posar-ho davant i que el pugui tocar, ja la recomanació es converteix en venda, perquè poder tocar és superinteressant, no? Ara amb el Covid, totes les empreses de Dermo, que aquí Martí Dermo estava per aquí, ho han notat molt. Per què? Perquè tot el tema de poder provar les galèniques, d'interactuar, d'olorar... Clar, amb el Covid tota aquesta part s'ha perdut. I, òbviament, no és la culpa del 100% de la baixada de ventes, però sí que han baixat molt les ventes de Dermo perquè, ostres, poder interactuar. Ja, primer, que se t'apropi algú, ja, ostres, que molta gent no ha volgut fer-se el dermoanalitzador. Provar una textura, olorar una textura, portar-se una mostra, tot això et demostra la importància de gestionar aquest moment, però sobretot tenir els productes al costat, perquè si els tens molt lluny ja és molt més difícil de que el ticket mig pugi, no? Això és un exemple d'una farmàcia a Anglaterra, de Lloyds. Saben que la categoria de dolor és clau. Allà també estan treballant molt les maquinetes, no?, d'electroestimulació. La veritat que els devices, que li diuen allà, són productes que igual a la llarga també aniran creixent en les nostres farmàcies, no? Per exemple, l'esfingomanometro, abans, quan van sortir els primers automàtics, clar, ara tothom ho té molt interioritzat, però fa uns anys no es venien esfingomanometros a les farmàcies i de sobte, doncs ara ja tenim que si automàtics, que si va connectat amb Bluetooth, o sigui, són productes complementaris que ajuden també a augmentar el ticket mig, no? Vale, doncs una mica com a resum d'aconseguir conversió, hem dit de tenir-ho tot junt, no? De ticket mig, hem vist aquest exemple. També és interessant, durant una campanya, creeu la campanya de dolor, tenir un espai, no? Buscar un espai fora del mostrador, i que són espais temporals, no? Perquè al final tot s'ha acabat tornant invisible. Però si fas un espai durant la campanya, que a la vegada has fet tot l'exercici amb l'aparador, en les redes socials i en formar-te, doncs la suma de tot és el que t'ajuda a augmentar les ventes, no? I els consells són molt interessants per la part que us ensenyava, no?, de dime cómo te ha ido, però també, per exemple, aquest m'agrada molt perquè realment la gent que té mal d'esquena el primer que fa és estar quiet. I realment és una falsa creença, o sigui, començar a fer... Això, òbviament, és del Col·legi de Fisioterapeutes, són exercicis validats, però començar a fer aquests exercicis i amb la freqüència que posa aquí i
i el temps que posa aquí i començar aquesta setmana per aquests, la segona per aquests i la tercera ja més complicada, pues, dir, escolta, comença a fer això. Pues dius, ostres, aquest tio es preocupa per la meva esquena, no? Pues, bueno, també ajuda a crear aquesta conversió i aquest tiquet mig que comentaven, no? Vale, pues resumim molt tots els passos. Tindran, no, la presentació, la tindreu. Aquí heu volgut resumir una mica tot el que he anat dient, no? L'apertura, l'atenció farmacèutica, l'1+1, que abans es deia venta cruzada, però ara és una paraula que queda lleig, però bueno, al final és oferir un producte complementari, no? L'argumentació i després el cierre, no? Molt bé. Pues resumint una mica tot el que he intentat explicar, que la gestió de categoria és molt important, però també igual d'important és tenir el protocol de dispensació, les preguntes que hem de fer segons cada tema, i després si et pots donar algun servei complementari, encara que sigui l'escala de dolor. Al final una escala de dolor és un servei complementari, òbviament pot ser molt millor, i després una disciplina, no? Que estigui tot exposat, que tot l'equip vagi amb la mateixa informació i amb la mateixa orientació, no? Perquè si cadascú ho fa d'una manera és més complicat. Vale, pues com a bibliografia jo he fet un resum una mica del que és la gestió de categories. Hi ha molts articles, però us he buscat aquest e-book que està en el Club de la Farmàcia, hi ha aquí el link. Aquest m'agrada molt perquè aquest noi és un noi que té la seva farmàcia i per això li diu las claves para empezar la gestión por categorías en tu farmacia, explicadas por un farmacéutico. De manera que està bastant ben explicat i és molt pràctic, no? Si voleu anar ja més per nota, aquest és el camp de Lloyds, el Xuxil, que és un canario, d'origen indio, però que és canario. O sigui, es diu Xuxil Melawi, però és un crac en gestió de categories, perquè ha treballat a Boots i a Lloyds i sap exactament com... Clar, ells porten molts anys per davant nostre, no? I aleshores és un curs que van fer amb el Diario Médico, però que ara també està penjat en la web del club. D'acord? Teniu el link també. I ja per acabar, aquesta famosa fórmula que us he dit abans, que espero que la guardeu, i quan abans de fer qualsevol campanya o decisió de compra, penseu, ¿habrá tráfico para esto? ¿Podré hacer conversión? M'ajudarà a pujar el tiquet mig i anar una mica més enllà de no pensar només en el producte. Pues això és un curs que són 10 vídeos, que aquesta és la Estrella Fernández, que és cap de retail d'ADA, pues que t'obre una mica la ment i et diu com ho fa Sephora, com ho fa aquest altre, però després t'ho baixa exemples de la farmàcia. D'acord? Pues res, molt bon estiu a tothom, espero que s'hagi entès, no sé si tinc temps per alguna pregunta i si no, moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert. Hi ha alguna pregunta? Alguna cosa que vulgueu? Quina és la categoria que més t'agrada, tu, de la farmàcia? No me digues el dolor. Bueno, la que domino més són els símptomes menors, no? Però el dolor i dolor d'esquena soc un fan. I qui l'hagi patit sabrà per què. Però el que anava a dir, jo com a titular començo a fer tot això i aleshores el meu equip se'l queda dient, i aquest d'on no ha tret tot això, no? I també tinc a la farmàcia molta gent com vosaltres que acaben i que venen a fer pràctiques i òbviament els hi faig el mateix rotllo que us he fet ara, però ho posen en pràctica, no? I quan em diuen, Albert, mira, li vaig donar això, però mira, ha tornat a venir fa 2 dies i dic, ho veus? O sigui, que és que al final és la satisfacció, que és que si no el dia a dia a la farmàcia és una mica avorrit, no? Y si no nos damos este tipo de alegrías, pero bueno, la derma també és molt xula, però jo, mira, soy un poco rarito, seria més el dolor d'esquena, perquè és que realment ajudes a la qualitat de vida, no? I això és
és molt interessant. Pues perfecte, moltes gràcies Albert. A I vosaltres. ara Judit acabarà amb tècniques de venda però aplicades a les consultes més típiques de l'estiu.